I la primera llicència, que a vostès els interessa que es faci, que és la de la benzinera, a pesar que, com pot veure, molta gent de Mont-ras no està d'acord, doncs l'executaran. Jo li preguntaria, senyor Peiró, vostè vol una benzinera allà? Una pregunta? Sí, sí o no? És que l'enquesta... No, vostè vol una benzinera allà? Jo no parlo de l'enquesta, parlo si vostè vol una benzinera al mig del poble. És aquesta la pregunta, sí o no? No ho sap. Senyor Salves, quan vostès... No, ja, també m'ho parlar més. Si m'ha demanat, s'ho puc parlar. Vostès van venir a fer l'enquesta a mi, a la meva família, si volíem benzinera o no volíem benzinera, si volíem el sol 4 o el sol 4, han dit que van fer una enquesta. Que jo soc de Mont-ras. Nosaltres no hem dit que hem fet cap enquesta. Nosaltres hem dit que hi ha veïns que ens han dit, al carrer ens han parat i ens han dit que no estan d'acord amb això. Si no han fet una petició oficial a l'Ajuntament, segur, segons l'AMA o el corporat, però jo no he dit que nosaltres hem fet cap enquesta. Vostès volen fer una enquesta, nosaltres no hem fet cap enquesta. Nosaltres ens han vingut veïns i ens han dit el què. I nosaltres, com a veïns, també ho pensem. Jo només li pregunto si vostè vol benzinera allà o no, si vostè vol totes aquestes naus que la senyora alcaldessa ha explicat que es poden fer allà o no. Vostè me'l pot dir que sí o pot dir que no. Encara no sé exactament el que dirà jo. Vostè encara no sap exactament el que era, però està en contra de fer la... Sí que no em planteja. Naus de fins a 16 metres d'alçada i una benzinera. Vostè faci les comunicacions que té inconvenients, però vostè no és ningú per anar fent preguntes de regidors. Com sabeu? Això ja no ho Aquest és un ple extraordinari. No vol quedar compromès. Aquest és un ple extraordinari. Mira si s'escapen. Tothom ha d'exposar el que convenient. Però m'ho deixi fer. Aquí no hi ha pregs ni preguntes. M'ho deixi fer, senyor Montalat. És el meu torn de paraula, m'ho deixi fer, senyor Montalat. No, vostè no té per què preguntar a ningú. Cadascú que expressi el que ell plegui convenient. No li interessa el que diran els seus companys, potser. I tant que li interessa. Doncs escoltem-los, Deixa'm que pregunti. El senyor Salves si vol una benzinera allà, i el senyor Matés si vol una benzinera allà, o és vostè qui vol la benzinera allà i ells diuen que sí perquè han de dir que sí? Bueno, el seu grup està clar el que vol, ja ho ha dit vostè.